Hola, grandasso. Què vols a estes hores? Fa temps que no parlem. T'apetís que xerrem un poquet? Estic un poc cansat. Ja, però tu sempre ho estàs. I entenc que ho estigues. Però escolta'm, tinc moltes coses per a contar-te. I si no parle amb tu, amb qui vols que ho faça? Tu m'entens, encara que som tan diferents. Va, vinga, bé, conta'm coses. Ja saps que sóc molt aspre, però això no ho puc canviar. En canvi, tu sempre estàs tan bonica. Sí que eres aspre. Estàs igual a l'hivern que a l'estiu, a la primavera que a la tardor. No canvies gens, però m'agrades molt. Tan imponent, tan alt, tan grandot. Tens unes característiques que et fan templat. Sublim. No sé, tens alguna cosa que m'agrada molt. Va, no em vingues amb romanços i conta'm això que em vols contar. No, si en realitat no és que tinga res que contar, però tinc ganes de xerrar. Estem sempre junts i la majoria de vegades no sabem ni què dir-nos. Ja saps que a mi m'agrada molt que vinguen a veure'm, que la gent se senta a gust amb mi, i m'agrada la gent de tota classe. Últimament ve molta gent estrangera, de totes les maneres. N'hi ha alguns que són un poc animalots, però la majoria són molt agradables. L'altre dia van vindre uns estrangers que venien de no sé on. No els entenia ni mitja paraula. Era una parella, un xic i una xica. Bé, un xic i una xica que no feien els 50 anys i venien a peu des del seu país, Alemanya, trobe que era. Portaven roba molt còmoda i bones botes, però crec que no s'ho llevaven ni per a dormir. En canvi, els hauries d'haver vist. Em tractaven com a una reina. No em feien gens de mal. Em vaig quedar encantada amb ells. Jo també tinc visites d'eixes rares. No et cregues que van a veure't a tu només. Ja ho sé. Massa bé que ho sé. I què? Com estàs últimament d'ànims? Jo ara estic pletòrica. Bé, sempre ho he estat, però em cuiden molt. No pots ni imaginar-te les atencions que tenen amb mi. Cada dia, pràcticament, es preocupa algú de mi. I em sent com una flor en plena primavera, acabada d'esclatar, ben regada i molt mimada. De mi, què vols que et diga? Sí, s'han preocupat un poc. La veritat és que estic molt millor, més tranquil, però ja ni ho note. És veritat que les visites són més agradables que fa un temps, però no et cregues que venen a cuidar-me tant com a tu. Jo veig que fan amb tu i per això estàs tan radiant, tan bonica. Ja saps que lo nostre és impossible, però tinc una especial predilecció. Veus? Quan vols saps dir-me coses boniques. I tu saps molt més que jo. Has vist i veus moltes més coses. Tens més informació que jo de moltes coses. Pot ser que les meues vivències siguin més profundes. Però tu, tan alt, tan esplendorós i magnífic, eres el rei d'estes terres. Ja ho sé. I sempre estic mirant per tots els costats i veig què fan per ací i què fan per allà. Te ho he contat moltes voltes. Per cert, el nostre veí s'ha quedat molt malament, no? Sí, no veges, el pobre nois de la desgràcia. S'ha quedat prou malament i, com passa sempre, és pitjor perquè plou sobremanyat. Ja estava prou malament. Mai ha sigut com jo, ja ho saps. Sempre ha estat un poquet tocat, però ara està molt malament. Encara que l'altra volta es va quedar pitjor. Però ja feia uns anys que s'estava recuperant-se i està altra volta fotut. Però bé, se n'eixirà com sempre. El temps ho cura tot. Supose que alguna cosa faran per ajudar-lo. Jo, els dies que estava tan malament, plorava com una magdalena. El veia tan malament i la impotència de no poder fer res encara em feia sentir pitjor. Ja saps que vaig ser jo qui va avisar de com estava, no? Sí, ja ho sé. Algú m'ho va dir. Però en van haver més que van fer saltar l'alerta. Va ser un escàndol eixos dies. Jo estava preocupada perquè veia que no podien ajudar-lo i la cosa anava a pitjor. Gràcies que van actuar ràpidament i que les condicions eren bones. Si no... Però també han passat coses bones recentment. Sí, conta. Saps que han obert un centre d'interpretació turística? Un què? Això què és? Sí, un centre on va la gent a informar-se de les coses que pot fer. Ah, sí? I tenen unes fotos molt xules i una pel·lícula. Però no t'ho perdes, una pel·lícula en 3D. I tu com saps tot això? Perquè m'ho conten els que venen al càmping.
Alguns passen primer per allí i després venen ací, a veure'ns a tu i a mi. Ja m'agradaria veure eixa pel·lícula. I dius que és en 3D? Això deu ser una passada, no? Sí, una passada. Quan s'acaba, tots els que la veuen aplaudixen. I on està eixe centre? Està dins d'una antiga fàbrica de mantes. Hi ha una cafeteria i una bocateria. Està en la carretera que entra a Bocairent, al costat del pont del Riberet. I com has dit que es diu? Centre d'Interpretació Turística de Bocairent i Serra de Mariala. Clar, per això estàs tan contenta. Si m'hagueren posat a mi, jo també ho estaria. Va, no sigues així. Ja saps que tu eres molt important. A més, han fet un calendari de rutes i hi ha una foto teua que estàs guapíssim. Jo també isc en una foto del calendari. Bé, Mariala, me'n vaig a descansar, que demà s'espera un dia de molta aigua. Ja veig uns núvols negres que venen per allà, per llevant. Bona nit, mon cabrer. Demà ja xerrarem un poquet més. Un beset. Un beset. I bona nit, Cresol, que la llum s'apaga.